Bueno, bones a tots, estem aquí un dia més a Casa RAC, avui és programa número 23, que ja, ojo, poca broma, d'aquí pots arribar a 25, s'estan caient moltes boques. I bueno, abans de presentar els nostres convidats, com sempre, primer de tot, presentar el meu camarada, Joan Mateu RAC. Com està, Joan Mateu? Molt bé, una monada, aquí disfrutant de l'estiu noruec, és a dir, pluja com si hivern, però amb 20 hores de llum. I res, i tu, Toni, bonets? Ja som a Sant Vicent, anem a ficar una punyalada. Va, de boníssim. De pont de risc. I bueno, avui tenim nosaltres en Estella presentant Manuel. Ells dos presenten el programa Ràdio IB3 de Janedam. I bueno, Esther i Toni, si voleu presentar un poc una mica i dir-nos en què consisteix Janedam. Esther, en què consisteix? Contesta tu, perquè jo no ho sé. Duim joves. Duim joves d'aquí de Mallorca. El pressupost encara no m'ho per convidar gent de Menorca i de Eivissa i Formentera. Sí, i de Cabrera. I res, d'un joves que destaquin en qualque camp o que facin el pallasso com jo, com Esther o com vosaltres. Com vosaltres. Perquè destacar... No, nosaltres no destacam. És a dir... Sí, si li vol dir així, destacau. Bé, destacam en fer ridícul. Però bé, digue'm que un pot ser és mostrar que els joves fan coses, o no? Fan coses. Per de botellón. Mos costa, pits, trobar convidats, però... I un pot ser preguntes com trobeu que ho ha coït IB3, perquè IB3 abans, bàsicament el que feien era rebre una cridada de hi ha un corral amb gallines i 30 operaris anaven allà amb un cotxe amb una sirena xibrant, ja heu passat el cotxe d'IB3, van un corral a Sineu, saps? Per tant, era un pot ser pregunta fet-vos com s'ha coït, si trobeu que la gent a nivell intern està contenta i si vosaltres esteu contents. Sí, nosaltres no tant que sí. Jo, el que m'ha xocat de tot, perquè me van cridar i me van dir això de fer una secció de 15 minutets cada setmana per joves. I jo no sabia què potser havia de fer. I van xerrar un poc en Esther i tal, i van dir, pues mira, ja que som dels únics que els han donat l'oportunitat de poder diàleg i veure, pues aprofitam i mirem de ser com un altaveu per la gent jove. Mira, se tracta un poc de donar un aire fresc a la producció de IB3 que abans potser se basava més en anar el dip-dap Costitx, vinga, les càmeres allà, el programa. Hòsties. Un periodista, perquè no volien un periodista perquè diu que ells a la carrera els ensenyen tot ben quadrat i tal, i volia una secció d'humor, no volia una secció periodística. I ja, vale, i ja està. I tu, i vosaltres, Esther, proveu sempre de dur un poc joves que destaquin amb alguna cosa. Mos podries dir si vos ha sorprès trobar tant de joves que facin coses o si trobeu que... En qualcú que dius, bueno, no sé si entretendrà molt això que han xerrat o que han dit que poden dur divendres, però després mos sortia una secció molt més animada, saps? No en el vostre cas, en el cas d'altres persones, com per exemple, bé, avui ha vingut la dissenyadora de moda, aquesta na Marga, i ha quedat guai, perquè hem xerrat de com trien les tendències de cada any, i bé. Sí, ja m'he preguntat un xandall de Yonki, de 90, xandall de Tastel. De molt, un poquet d'heroinòmano, però... Podria ser una merda i està guai. És a dir, amb aquest xandall podria ser un heroinòmano o un entrenador de futbol dels anys 90. Algo d'Aragonès. Increïble, aquest look difús, que molt d'entrenador ha acabat sent Yonki, no? Claro.
Dona per parar el rato. Però, i això, i a nivell de rebuda, la gent, trobeu que la gent l'escolta o el veu més per Instagram? No en tenim ni idea perquè no me passen res de dades i tal, l'únic que veiem és de l'Instagram i més o manco bé. Bueno, lo típic escolten els amics i tal, i de tant en quant veus que ve gent nova i tal, i qualque missatge que mos envien per Instagram, que els hi mola el que fem i tal, i això sempre agrada. I vos... Sí que és vera que m'he fixat que IB3 a vegades puja trossos de persones que duim allà, com a per donar veu, no? Per tant, sí que trobo que ho han acollit bé, perquè, per exemple, en Sion Capçana ara surt en 5 dies. Sí, correcte. Vull dir, a lo millor sí que és vera que se fixen i volen participar. En Sion també té molt de rotllazo, en Sion. Sí. Ara que s'ha teat els cabells no tant. Té rotllo. Ha perdut aquest rotllo bohemio Tarzan. I vos heu plantejat mai fer un programa sense vosaltres? És a dir, dins IB3 s'ha plantejat la possibilitat de crear un espai real, a part d'aquests 15 minuts, és a dir, hauria de durar un poc més, el programa. Un programa en prime time que... A lo millor aquí sí que hauríem de menester qualcú que hagués estudiat periodisme, perquè nosaltres si ens donen més de 15 minuts comencen a mollar borrades, saps què t'ho vull dir? Escolta, no demandant 40 minuts per això, perquè si no... Nosaltres sempre, molt de pits ho hem dit, que se mos fa un curs del programa i tal, na Maria fa el que pot, li hem dit, tenc 15 minuts per fer una secció i mos l'ha donat a nosaltres, saps? Però sí que m'agradaria, tio, per fer un programa d'una hora i potser agafar 3 o 4 persones més i fer un programa ben fet. Clar. Per joves. A lo millor això és el principi, i veuen que està a lo millor anant bé, funcionant... Exacte, a lo millor som... se prova en altre, no ho sé, no en tenim ni idea. I mos treuen de fora i diuen, vinga, ara mos provem en sèrio. Però bueno, per que sí que estan contents en altres, no m'ho hem volgut treure encara. I si haguéssiu de dir una sèrie de preocupacions o de fets comuns que trobeu... Perquè ja més o manco dius un rodatge, no?, de bastantes persones que han passat per el vostre programa. Quines coses diríeu que té en comú la gent un poc de la nostra generació? És a dir, fets comuns que poden tenir tots. Jo, que molta gent ha de partir fora. Perquè nosaltres, clar, duim gent, per exemple, van dur una lota que està ficada en intel·ligència artificial. Una altra que està en tema de modulació de contingut de xarxes socials i tot això. I, clar, aquí a Mallorca, malament l'estimen molt, pues, no hi ha empreses de modulació de contingut de xarxes socials ni molta investigació d'intel·ligència artificial, saps? De fet, aquesta gent, tot d'una que se va enterar que volien que venguessin, varen posar molt d'interès, perquè és a dir, els interessava que se sapigués el que estaven fent, menys si així la gent se mou i mouen un poc estrull per aquí, i no han de partir. Saps? Clar. Amb això sí que ho vaig notar, que justament aquests dos que ha mencionat a Mongual varen dir, sí, nosaltres volem venir, nosaltres volem contar el que feim i que la gent ho sàpiga un poc, saps? Menys si molt espavilam. Clar. És a dir, que trobeu que un poc la nostra generació té una formació que ja no és posar cubates. Exacte. I no, fora cap després, no, gent que se dedica en el bar. Però sí que és una generació que mos han format per un tipus d'economia que no mos pot acollir. Claro. En plan, estudiar ciències aquí, acabes de professor a feina precària. Però hi vinc d'esturisme. No te'n vols anar fora. D'esturisme. Sí, vinc d'esturisme. Sí, el que hi ha, hem d'acceptar. Hem d'acceptar. Ara ja ha començat la temporada. Sí, ja ha començat. Avui hem xerrat d'això. Ja és estiu. I res, i vosaltres, per exemple, perquè tu, Esther, ets de Palma i tu, Toni, ets de Mura. Trobeu que, d'això n'hem xerrat molt, però ara que potser és un poc una oportunitat, trobeu que heu viscut realitats diferents a dins Mallorca? Sí. Ella ha viscut a Palma i ja ha viscut a Mallorca. Bé, però ja m'enteneu de... Bé, no esperava. En Joan Mateu vol dir crear aquesta provocació ara. Vol dir obrir un poc el dia. Però sí, digues, Esther, perdona. Que jo sempre m'he estat tatxant de llongueta i jo he estudiat a Palma, però jo estic a Camp Picafort. Vull dir, jo estruï un poc... Sí, ton pare és morero, però... Ton pare és de Campana.
No, mon Se pare té és Pradís. Morero, és Pradís de Pradís Campanell. de Campanell. vos. Son pare Vull Morera. dir, entenc de per tot. No, Oh. Va jugar a l'Sporting de Gijón, son pare? Ja ho sabem. Manquini. Tots ho sabem. Però també t'he de dir una cosa, bé, m'estiu Jack en Picafort tampoc no era algo de lo que està orgullós. És com... és que, no és per res, però estiu Jack en Picafort és com dir tengo una casa en el Mar Menor. Vull dir, ojito, és que no és un motiu per estar orgullós. És com dir, és com a dia d'avui dir, soc, jo què sé, soc de Mariupol. Vull dir, jo m'estar content. No. Bé, però va conèixer gent... Crec que és més Mallorca, Albacete, que Can Picafort. No, però en l'estiu sí que... És allà on van conèixer Can Picafort, perquè també estiu a Can Picafort, o estiu ja. I ja trobes Poblet, Moreros i tal, i vulguis que no. Mira, van amb Gitanet, se va juntar amb altres. Vaig tenir una amiga a l'infància que no m'hi Jessie, ja no sé res d'ella. Jessie, està embrassada segur. Té 3 filles, tot dit jo. Té un set Ibiza groc i viu a la Pobla, segur, perquè tota aquesta gent emigren cap a la Pobla, jo, que els pilots són barats. Això és un fet. Quan li poses Jessie a la filla, sap que seràs predit molt jove. I llavors també, si li poses Kelvin, sap que no hauràs de pagar la universitat. Són dues coses que s'estovia, serà com un determinisme. Sí. Però llavors, és dir, lo que guanyen en disgustos, tots t'havien en dos ves. Això és així. A més, que estaríem van tot el dia en xandall. Què vam dir, Toni? Fa calor per les misens. Però no, perquè escolta, ara ho explico. Me pega el sol doble, perquè si no, no entrava la llum, i tens ressaca. I ara mateix estic suant nepet. Però un poc és... I de res. I ara jo aprofitant un poc tot això que m'ho obert de bones cada un, Toni, ara anem un poc sortim en PowerPoint i això és un poc la secció d'en Toni. Vinga, Casa Rat 23, Fit Generant, PowerPointazo. I bueno, jo mateix ho pot passar, serem un grapat de temps avui. El primer de totes, que comença l'estiu ja. Crec que és un tema que és important obrir ara, perquè ara comença l'estiu. I que el que determina que comença l'estiu? Doncs el primer mort per balcònic, no? Va, la qüestió és... Ha de ser mort, no va... Sí, ha de ser mort. Si se remena un poc, no compta. No són trampes. Encara que quedi un poc monger, ha de ser mort. Ha de ser mort. No sé, jo t'he dit que hi hauria qualcú que aniria a l'hospital i li pegaria una martellada. El vídeo que no sé si heu vist el mel, perquè... Bé, no sabeu el vídeo, però cau, se sent patapam. Batu, ja que hi ha un mosquer, tia. No ha impactat això, però un guirit xafat. Això... Jo vaig per fer honet també, quina putada, pobra gent. No, Toni, això està tot pensat. L'Ajuntament de Calvià, fa d'haver 10 anys, cada 150 metres, va instal·lar una car share. I són car share públiques, saps? Per quan... Clar, tu ja saps que acaben. Per tant, hi ha una car share i l'ambulància no passa pena. Duen un tècnic de car share. Perquè saben que ja el trobaran mort. I un pamal de serradís. El jutge, exacte. Duen un pamal de serradís, el jutge va dins l'ambulància. El jutge per aixecar el cos. Això és un levantamiento de cuerpo express. Ficat els mateixos dies a Londres. El vol directe de Ryanair té per un cofre, caixa de pi. Jo no sé si n'hi ha escala. Jo crec que escala sí que hi ha molt xafat. Ja, tu saps el kebab. Jo crec que ho fiquen en el kebab de Magaluf. Que te dona. La can picada aquesta. Això que sé que és de mal de... Imagina per replegar els trastos. Té quan està una mà per una banda i es cap per l'altra, saps què t'ho dius? Està mal de replegar. Això que fan com un puré, fan com una pasteta i repetirien la pasteta. O ho donen un kebab, depèn de si hi ha oferta o no. Ara, en tant estem això. Això és economia circular. Clar, economia circular. En tant estem a balcònic. Vosaltres, Esther i Toni, que estiu ja a Can Picafort, què trobeu de... Bé, aquest fenomen m'imagino que Can Picafort no ho vi, perquè Can Picafort no... Can Picafort i sol venir gent més major. Gent de... Famílies, també. Venen moltes famílies. Marbella.
Que sé que Divorciada. no Exacte. Un poc més Benidorm que... Benidorm. Jo sé. Gent de d'aquesta Barcelona. que van als souvenirs i compren cocodrilos d'aquests grossos. Exacte, claro. I a les Colxó. 9 i Que fora quart, Mallorca de 50 4x4. vegades. a les 9 i quart ja estan anant a la pla. Ja estan baixant, ja els veu baixant en els passeigs. Tu te fots un cafè en llet i hi duen un tàper de dinar. Jo tinc una teoria, però l'únic benefici que m'ho hem enduit o que m'he enduit jo a la meva vida és turisme, que m'he dit que havien d'esturisme. L'únic que m'ha anat jo al turisme és arguiris, que se n'han d'anar a l'avió i jo se poden endur el fotodor i m'ho anaven quan era petit. Ells el fotodor i jo anava en el fotodor. Això és l'únic que m'ha portat jo al turisme. Jo res. Disgustos. Però bé. Han arribat a Campanet, no, aquí? És terrible. No, Sí. Campanet sí que n'hi ha. Campanet La plaça de Campanet a dia d'avui ja no és una plaça, és un velòdromo. De fet, un pit vaig veure un guiri renyar un nin per jugar. Ah, toca tens Això és de out. locos. Bé, i Tu ja has fet paixa, ja. Sí, també van en la bici, no poden caminar quan duen les sabates aquelles. Per això... Quan era petit a Camp Picafort jugàvem a fer dianes o guiris. Com? Conta'm això, conta'm això. Res, érem a la platja que jugàvem en tros de passat d'una mar, que no hi ha maques, jugàvem a futbol allà, i si qualque pic, si qualcun se parava a fer rocó, quan jugàvem a futbol, miràvem de fer-lo un poc dissimuladament, perquè no quedessin en el sereno de l'hotel, però... En Pau Frank i jo, quan érem petits, fèiem clots a Serena i paràvem una esterilla d'aquestes com a de pa i paràvem arena per damunt. I qualque li dic, Però així que preparàvem un miniat antipersona, així que ho vas contar. Nosaltres, fora sabreu, érem activistes. Ara tenen euros. Bé, ja seguint un poc amb el tema, vos volem demanar, Mem, qui creus que serà el país enguany que guanyarà el rànquing de balcòning? Hagam sus apuestas. Aquí tenim el rànquing de l'any 2019. Aquí te diu, te posa el número de morts, els punts preferits, morts tenen més punts. Ah, no, sí, exacte. Crec que morts són 3 punts. Qui crec que guanyarà enguany? És a dir, mort, això és com en el futbol. Mort són 3 punts, perquè ha guanyat, ets el puto amo, ja no pot... Exacte. Ferit és un empat, és un... Jo que hi era, que se puc d'acabar. Exacte. I bé, però volíem demanar quin país trobeu que guanyaria i la següent pregunta és si trobeu que hauríem de separar Regne Unit en els diferents països. Perquè, clar, destaquen... És que, claro, és que van molt... És que Regne Unit jo trobo que haurien de començar més tard, no els haurien de deixar de passar, jo què sé, Mallorca, per exemple, no els haurien de deixar passar fins en juny o una cosa així, perquè si no en el maig ja agafen carrerilla i és molt difícil agafar-los, m'enteneu? Clar. Claro, ara que ha mort aquest cap de setmana, això fa efecto llamada. Ara vendrà qualcú i dirà, pues jo ara me tiraré d'un 8 i no moriré. Jo trobo que us haurien de comptar els pisos que cau cada un. Clar, perquè com a col·laborar o alguna cosa així. Hauries de sumar i llavors també hauries de comptar si volia pegar dins la piscina o si era un subnormal que directament votava. Els havien tancat de fora, com aquell que s'ha mort, que ho parell que ho havien tancat de fora. Perquè feia d'Spiderman per balcó, no sé què putes fer. Ho he vist en el vídeo, perquè Vetre l'ha penjat en el vídeo. Sí, l'hem vist. Jo he vist el vídeo. Està bé Vetre, Vetre, te passa de penjar-te el dit d'ab, han fet un estil de molt acostits i llavors te penja un vídeo d'un guiricón dins del pis. Però hi desafió total, saps què dic? No sé on hi ha, desafió total. En el mateix minut i mig tens un nin que xerra del globo que li han donat a la fira o un tio que se la pega. Dins el mateix minut i mig. Era increïble. Però jo penso que s'hauria de matisar una cosa, i és que ara, si l'Eintracht fa campió de l'Europa League, clar, Alemanya té com d'arrasar. D'arrasar. Home, cada any jo crec que guanya Regne Unit, perquè tenen molta tradició. I perquè si no se'n marca el comptes que venen no han anat de viatge. Però ja confiem en Alemanya enguany per això, per l'Eintracht, perquè realment venen més alemans que inglesos aquí, ja per mi. El que passa que no se l'agafen tan grossa. O estan més acostumats a veure. No ho sé, no què putes fan. Sí, això també és vera. Però... I tu, Esther, qui penses que guanyarà?
Jo és que segur que Regne Unit, però m'encantaria canviar un poc. Irlanda seria graciós. Irlanda. Irlanda veuen molt, tenen fama de veure molt. De color verd. Austràlia, per a final d'any, comptabilitzar, fer una comparativa, un gràfic entre cocodrilos, mar per cocodrilo i mar per bacoi. Rússia també dona per meme. Però els russos són borratxos d'estar assegut, m'explic? Ja. Claro. Són... No, Com ho has determinat, això, Mateu? Com ho has determinat? Perquè els russos, tu ara... És que venen aquí. Imatge d'un rus borratxo és un tio amb una botella així, que no se mou. M'explic? En canvi, un hooligan és... No sé com dir-ho. Són més motrius, més mòbils. Tu, Joan Mateu, és més rus o anglès? Com veus? Tens les dues fases. Ja arriba un moment que només complets les funcions bàsiques d'un ésser viu. Però això no m'impedeix veure. Però bé, jo penso que guanyarà Espanya. Perquè guanyen per final de curs, venen els lots que no han sortit mai de festa. Hòstia, que... Si se'n maten de l'altre no serà res. A més, jo espero que torni la meva amiga de Granada. O sigui que va dir, no volveré a Mallorca, i de vete a Jaén. Que ja, tu adeu. I de bé. I ara, Toni, quina és la següent secció? La secció és, atenció, tornen a saber benes. És a dir, ja hem xerrat que ha començat l'estiu, tornen a saber benes. Molt breument, si volen demanar un top 3 de verbenes, estaré Toni, quines posaríeu? I llavors ja, això ho pengem el clip a Twitter ja que vos peguin. I podeu xerrar malament de qualque verbena, vol dir. De baix a dalt o de dalt a baix? Top 3 de les millors i top 3 de les pitjors, de les que no hi aniríeu mai. M'agrada. Però de dalt a baix o de baix a dalt? Com de dalt a baix? Top 3, top 2, top 1... La tercera, la segona, la primera, i llavors la tercera més xereca, la segona i la més dolenta. La que m'agrada manco. Val. Jo una que m'agrada molt és la de Moscari. Moscari molt guai. Moscari increïble. Moscari, perquè tota gent de per de vora no ha arribat la influència llongueta i te pot pegar... Ara t'anava a dir, jo no he anat mai. Pot agafar un bon pedal ben tranquil. No trobaràs quilles que treguin aquí nevet. I quan a Campanet, quan tens 16, 17, 18 anys, bé, 18 no, perquè ja sol tenir carnet, però 16, 17 o fins i tot 15, a lo millor, i vas caminant des de Campanet. Claro. Va i tornar a peu, amb el mòbil apuntant cap a darrere, caminant així, bé, cotxo! T'has de fer, perquè Sant Fermín. Sense interna. Exacte. Després, el meu top 2 crec que seria la de Pina. Perquè sol coincidir... Toni. Claro, sol coincidir en el carnaval de Campanet. Me cago en Déu, ara. I puc evitar un altre pic, els putes gitanos que venen de Palma. I com que és un dia que tens sortiguera, i m'ha com a cosa anar a Campanet, que Campanet és molt guai, ja vam veure el 15 hores de festa de puta mare, però el dia del carnaval d'estiu fa un pot de... No sents, Sola Baixa està molt guai, de veres. De veure les 4:30, 5 a ser Campanet, i fins a les 12 és molt divertit. Cau meu, perquè ja faig els anys en principi de juliol i molt de pic cau per carnaval, per verbena de Pina i tal, i no sé, veurem bé. I top 1, indiscutiblement, Flower Power. Les festes de Muro és una putada, perquè sempre acaben per Sant Joan. Bé, són per Sant Joan, no? Basta, ja, si te fixes les tres, són verbenes que exclouen els palmeranos. I tu, Esther? Jo vos diria que el carnaval d'estiu de Campaneta ja m'encanta. Sempre m'he passat de puta mare. Hòstia, així m'agrada. Però has de dir la tercera, la segona i la primera. Sí, ho podria dir, mam. La primera és que jo m'agrada molt la de... La primera ho tenc clar, la vermada, Binissalem, no? Els conxors de xoc, Hi ha molts d'aquí, jo no sé vermada. Escolta, jo crec que la primera verbena és la que vaig anar. Estic segur. I ets la darrera de l'estiu. I la de Viniali, o alguna cosa així se diu. En 14 anys. I ja per Calvià no n'hi ha de verbenes, és tot. Sí. Magaluf. Calvià Poble, jo he tocat a les festes de Fornaluig. No, doncs hi ha un nucli a Calvià Poble. No, Andratx, com se diu això? D'aquí on... Serracó. Racó, sí. He anat. És Flower Power, aquesta. Aquesta és Flower Power, pot ser. No ho sé, jo anava inflant. I jo m'encanta la de Maria de la Salut, aquesta que fan dia 24-25 d'agost.
Aquella que és un carrer, no sé de carrer. piso. Ja me pego claustrofòbia en aquesta verbena. Per una discoteca, ja. Jo aquí segur que vaig veure fer. Vaig veure el cantant de les bobotes botar de l'escenari. Ah, no, el cantant d'Enrocats va agafar un tio que du un guinevet i quasi va apunyalar una persona. En Jaume. Ja un col·lega d'en Jaume. I en Pedro, el cantant de les bobotes, va dir aquest tio d'un guinevet, i va venir la policia, el se m'endú. En Pedro és policia per mi. Sí, a Palma. Cuidado. Te'n falta un, Esther. És que ara me matareu, jo crec. Digues, Esther, no passa res. Era un poc bandera Palma, el MUC. De romana. Armuc. Armuc està molt bé, Armuc, que guai, tio. Però no és verbena, és més, tipo... Com a Jo no diria una verbena, és una festa. Sí. Guai, molt, jo m'agrada. Sí, molt. I les tres pitjors? Coixo. Per jo. Sant Agustí. De Felanitx. Ja m'ha agradat el Piquena, però sí que és vera que, clar, com que està a meva manca a prop de Palma. Joder, Toni, tot està vinculat en això. Sí. Com de Palma està, és merda de verbena, està això. Sistema. La verbena Flower Power de Can Picafort també fa oi. Allà diuen que és un nucli d'embaràs. Un baby boom. És que et doneu més. La festa de l'espuma, infantil. Ja m'ho part bé, com que vulguis ja no, la verbena del teu poble, val la una puta merda, passa gust. Bona falta una. La pitjor verbena que se me passi per cap. Quina és? La romana també és... Buah! La romana, hi ha molt d'aquí, jo, la romana. La romana és difícil. La romana... La romana o la romana? La romana. Era per un dia. Tornes en el cotxe i trobes 4 blocs de les rodes. T'has robat la porta. Jo és que la de Maria m'ha parit una puta merda, tio, no es puesto ok. Ja me sap greu, Esther, però ja és la pitjor, la de Maria. Okay, no deuen tenir pla de seguretat, no? Jo per acabar, aquesta em posa la manita pel meu amor, però jo per acabar, per jo no sé més que m'agrada més la de Caimari. Caimari. Perquè hi ha un carreró que va molt bé per fer botellón, també, saps? Sant Eugeni, que obrin espoli, està bé. Amb els meus amics tenim un amic nostre té una tia seva que té una casa just a la plaça. I tenim la casa de l'Asco. I és una casa que només hi anem un pic a l'any. I les festes de Caimari, si coneixes la gent de Caimari, comencen en dilluns i acaben en diumenge. Cada dia surten. És a dir, la gent hi va divendres i el dissabte, però aquesta gent d'una setmana de festa. És de locos. Sempre tinc un dia. Caimari i Pau d'Extraordinari. I tu, per tu, Toni, quines són les tres millors? Toni o Ranc? Jo, Caimani, Moscari i bé, Campanet. Que no val. Llavors, que m'agrada més. Jo, el Campanet han de venir cap vespre, jo. sí, per Carnaval d'estiu sí. Fer botellón. I llavors, per jo, seria Artà. Està molt bé. Artà molt bona. Mira, em diré 4. Artà Sant Llorenç. Que és a principi Llorenç igual, Sí, Artà sol coincidir en la vorada. I nosaltres vam fer un bus de locos des d'Artà. Se va rompre el bus. Bé, i llavors el número 2, Caimari, i la primera, jo diria, òbviament, Campanet. Però, i les tres pitjors, diria... Bé, la festa romana... Algo Inca, no? Un comentat Inca. Bé, les verbenes d'Inca, que ja no són... Ja, verbena Inca. No ho comptava com a verbena. Bé, sí. Veus asseguts així? I sonant amb Manolo Escobar. Fa suïcidera. I llavors, la pitjor de totes, que me sap molt greu, però és que no m'agrada gens. És que no puc. És la vorada. No vol dir que no entengui que la gent no s'ho passi bé. Que m'apareix beníssim que es poden si s'ho passen bé perquè és la seva festa, però jo com a persona de fora
És No que només m'agraden. jo crec que només s'ho passen bé els pollensins. I és el que ha de ser. No és una crítica cap a la festa. Vull dir, No. és Jo m'ho un pas lloc- bé, d'elaborar, tu veus, sempre... Jo Però jo Com que no Però pots veurà- estar per mi, et pots anar pels carrerons, fas Exacte. voltetes. Jo ho veurà un any, nosaltres vam fer botellón, i el botellón el vam acabar als 5. És a dir, vam arribar i sonava la música. Però no havíem arribat a la plaça, vam estar tots fent botellón. Ja. Això fa pel Una que Messano també- també. Fa pel Messano el canal d'estiu, això. Una que també és molt guai és Llubí. Està Sí, bé, està però bé, m'ho pareix molt que bé. està un poc sobrevalorat, la Lluvia. Tot Cristo la drava la puta hòstia, i ja no em trobo que No, està no, bé. jo crec que està molt bé. I els Lluvinets són molt bona gent. No sé, això sí. Au. Vinga, anem a... Ja hem comentat un poc el top. Estàs? Ara, comentarem... Bé, ja sabeu que en Toni de Muro, en este de Palma, però ja van fer escapar a Palma, i ja van xerrar amb a Marrakeix, i de desfiles, de fin de curso, i coses així. I ara avui mos toca xerrar que passa a Muro, encara no he xerrat que passa a Muro. Com ja sabeu, jo recentment he estat amenaçat, no vaig poder anar a Sant Vicenç. Per això avui he anat avui. I bueno, xerraré un poc de què passa a Muro, però no xerraré telefònica perquè no vull que un determinat sector poblacional morero se'n facin jo, vale? Avui no xerro de... Bé, passa, jo Mateu. Vale. Comentem un grapat de notícies. Primer de tot, la primera notícia que m'ha impactat bastant és Playa de Muro entre las 25 mejores playas del mundo en TripAdvisor. Què trobeu d'això? Jo crec que m'ha pegat un intus. Ja, t'he de dir una cosa, la platja de Moró, pensava que en veia... Sí. Guapa. Però alerta. Que on diu, 25 mejores playas del mundo. Bueno, Aquí has d'excloure les Seychelles, Hawaii... Ja, tot això està sobrevalorat. Tot això està sobrevalorat. També Muro... a lo millor la persona que ha fet aquest rànquing, a lo millor ara mateix és el projecte Homo. Pot Però, ser. a veure, Uribe a veure, Lesser, la veritat que... Heu anat a Hawaii, heu anat. No, Perquè... però cony, he vist les fotos. I Sempre tinc no, una i i no heu vist les fotos de la playa de Muro a Google, que tampoc perica que no la reconeixes. Ja que m'ho mira. A lo millor fa mateix en Hawaii. Van per Ja, espontes no me toca d'aquell, la- els que- pontes conya, d'aquell que que hi ha se faci a capellans. Que s'aigua fa l'o pixant de la man. Saps què t'ho dic? Saigo, No, de això fet, és el Saigo, la pudent. tuberia El que pudent connecta- abans del sàndwich, això. Sí. Però Muro, Sí, la platja de Muro, hi ha el transnudista, hi ha que va passejant amb el camp, menys escolta'm, platges de Muro, jo he nedat tot l'any. Surts i no t'has de posar crema, perquè és tot a dins aigua. Ets l'únic lloc aquí on ningú se crema. És Això- terrible. que està molt bé, la platja de Muro. Que, Està bé, però no entre les estic, mejores 25 del mundo. És que a dins Mallorca jo te'n puc dir 25 de més bones. Fes tot el rànquing, però ja trobo que pot estar bé, és les 25 millors platges, perquè això també deu agafar suport seguretat i tot això, perquè... Potser ten en compte l'accessibilitat. Potser Exacte. Pot ser. Bé, ja sabem que Antoni és xovinista. Vale. La següent notícia és Monjo, m'ha prescut això, Juego de Tronos. Monjo amenaza con anexionar un terreno de platges de Muro a Santa Margalida. Per ahí que arriba amb el cavall, Monjo. Estos territorios pertenecen al reino de Santa Margalida. ¿Dónde están tus huestes? No sé què. Una cosa, pot ser que en Monjo, deu ser dels únics balles que la gent li diu en Monjo. M'explic? A dins Mallorca, en el balde de Palma no li diuen l'alcalde de Palma, però és que en Monjo li diuen en Monjo. És que és un cacique. És un cacique gros. Bé, i No això pot veure ningú. va causar friccions entre Muro i la vila. Jo, sincerament, no em vaig donar compte, però perquè ningú li va fer cas en aquell lot, aquest pavo de què dir, jo què sé, és que va fer en l'última hora i ja està, però no li fa por a ningú. Manjo aquest. Un tio que guanya les eleccions perquè li paga les mezquitas, perquè se vagin les mezquitas, no li pot fer por a ningú més. Que també a veure saber qui volta Santa Margalida, perquè sé que t'he dit, que Santa Margalida està empatronat tothom. Claro. Què t'he dit, que gent Guanya de per Santa Campi Margalida que Gofar, volta l'elecció Monjo. de Santa Margalida un 70%. Exacte. Santa Margalida, jo, per mi, que hi ha gent que a Santa Margalida hi va estar fa 20 anys i encara està empadronada allà. Per descompte resident. Bé, també he de donar un argument a favor d'aquesta gent que fa 20 anys que no trepitja la vila i està empadronada allà i és que no s'aguanten ni entre ells, a Pilar. Com és això, mem? Ho pot donar molt bon pa.
No, que els vileros no s'aguanten entre ells. Vosaltres teniu qualque camí de la vila. No crec, que Campi que Fort és el millor, però a la vila. Cago en Déu, no conec ningú a la vila. Ah, ho vols? Bé, ja m'arribes. Menys de per la Ja vila. m'arribaré amic de la vila. Ja. Però bo. Bé, y el Cago en segundo Déu. titular es: el macro botellón en Muro se enfrentó a la policía y terminó con pedos psicométricos. Va. És a dir, això el meu Antoni me'n pot fer un repart del que va passar, el que li sona que va sentir ell. O si ho va veure ell, si era ja Antoni, que no ho creiem perquè sabem que és una persona molt cívica, o el que diguen els serveis que havia passat aquí, que també molt val com a fan vàlida. Vale. Què passa? Va ser quan crec que varen deixar obrir fins més de les 2 en els bars. I nosaltres varen com a mi tancar intensiu i varen fer un fiestón. Val? Què passa? Que n'hi va haver qualcun que va penjar una història d'Instagram i tal, va entrar a mi Mallorca i la setmana següent hi havia festa de quintos. Ni un molt bé, Mesquita de Muro. Ja vaig anar a fer una cervesa com cada divendres, no sé, divendres o un dissabte. La putada és que els quintos van empenjar un cartell. Ah, vale. Però els quintos volen que hi hagi gent, però anem aquí tampoc, volen fer, jo també en feia, nosaltres també en fèiem de cartells, els quintos. Clar, però és que el varen penjar i el varen llevar tot d'una. Crec que les 2. Claro, perquè nosaltres els varen dir, no, feu això perquè se petarà i, claro, així com està la cosa que no era molt legal el que fem, no era la seu que se petés, saps? Intensiu. I vaig anar això, de les 9 a les 10 a fer una cervesa, ja s'intensiu, com cada divendres o cada dissabte, i vaig tornar ple, però d'això que no coneixen ningú, que tot era gent, a part de que... Externa. A part de que fos externa... De bon eren? De la Pobla no eren. Eren tot de la part més occidental de Mallorca, diguéssim. I res, ja va ser un puto desastre, més tot era entre 14 i 19 anys, si tenies 20 anys per amunt no te deixaven entrar, per així. Això que te veu un lot del nutrit del barri de Corea i diu, què mires? I tu dius, me cago en Déu. Exacte. El lot dels nutrits que van com a mercants, saps què t'ho dic? Com imposant. És com tu no pot penjar l'altre. És que n'hi ha qualcun que va sense camiseta de festa. Sí. En quin moment tu estàs desnutrit i surts de festa sense camiseta amb actitud amenaçant? Això és perquè hi ha una càmera i fa una propaganda d'Intermón. Què dius, Mateu? Això és perquè hi ha una càmera i fa una propaganda d'Intermón. Tant de mort de fam. Bé. I res, i va ser un puto desastre, i devia haver, potser, jo què sé, d'haver 1.000 i pico persones allà, quan encara havies de dur mascareta dins el parc, saps? I se'n faltava la policia, és a dir... Va començar... Els van agafar, jo penso, a Muro, al vespre, i del 4 policies de guàrdia. No hi ha d'algú més. I em van començar a cridar guàrdia civil de la vila, del cul, ja no sé què. També, en els policies i els guàrdies civils els encanten aquestes coses. És el seu moment de fer de SWAT. Disfruten. Amor de mitjana edat que perd una pistola de pensa tot el món. Marcant el paquet, Bé, ja per acabar, el darrer comentari sobre el que volíem fer, és una teoria que anem si Muro és la Múrcia Mallorca. Va, ja pot ser teoria, doncs ja me la puc comprar o no. La teoria és, primer, Múrcia Muro. Mur. Una síl·laba. És una síl·laba, sí, però bueno, és allà. Però està allà, és allà. És allà. Llavors, connecta, és a dir, l'exterior de Múrcia i Muro connecten en la part més, en la Mallorca profunda i en l'Espanya profunda, que és el Pla i la Manxa, no? És una altra connexió. Tots dos tenen sortida de mà. I el punt que per jo és més evident és la cultura cutre que hi ha, per exemple, a Muro i a Múrcia, no? És a dir, per exemple, a mi és l'escut de Muro. És un horterà, l'escut de Muro. Però a Muro... L'escut de Muro, però... Conyo, ja sé que és l'escut de Muro. Això és de Muro del Coi, jo crec, és de València. T'ho juro. Doncs no ho sé cap, ara, escut, Muro, Mallorca. Ja el sé que. És que, Antoni, potser ho ha cercat en castellà. No, segur que no. No, m'ho sortia a Wikipedia, això. Això ho he agafat a Wikipedia. Estic 100% segur, Toni. Bé, ja, igual, Toni, ja m'han muntat la teoria, ja està.
No, bé, ja veiem. Això No, ho ja tocat. tinc un altre punt per qual se podria relacionar. Va, digues. I Més és per escoltar el meu. I és Aquest, que no? Múrcia... Mm. Exacte, això és l'escut de Muro. Vamos. Escutre, A partir d'ara s'ha parat. I a part, també, és que Muro toca amb la part que seria la part més politoxicòmana de la nació, que diguéssim. Que és Campanet, la Pobla, el Cudi... Escolta, Muro no toca en Campanet. Muro toca en la Pobla, el Cudi... Però Muro tampoc toca en Castellón i està allà. Vull dir, Múrcia. Jo, la veritat, que aquest tòpics, que no sé qui s'ho va inventar, ja no me fa ni puta gràcia, la veritat, que toca una falta de respecte, sincerament. Que no sé qui puta va començar a fer la broma d'aquesta, però ja troc que s'ha d'aturar ja. Sèrio. Hi ha gent que ho passa molt malament. Vale. Dit això, el punt en comú que jo també hi veig és el fet de que hi ha com una cultura de cutreria. És a dir, més enllà de l'escut, no l'escut, bueno, és igual. Encara així hi ha arguments bastament. Si tu vas a fora la vila de Muro, hi ha com a, pareix, Múrcia, saps què t'he dit? Hi ha com a, tot així com a sec, ple de naves industrials, com hi ha negres que fan feina ja 12 hores, saps què t'he dit? Llavors les cases, per exemple, tu te'n vas a Sauva, hi ha finques que són un poc cookies, les finques, saps què t'he dit? Però a Muro no, a Muro són com a desagradables les finques, són com a Muro, el mallorquí, Sauva ja està colonitzat per puterguiris, que fan cases guapes, xaletarros. A Muro, una puta finca és per tenir gais, cavalls, o el que sigui, no per... Dues brides, una dita, vacances. Una cosa, tu si entres a Muro per Sant Vicenç, no saps si ets a Sant Pedro del Pinatar, vull dir, podria ser Albacete, allò. És terrible. Entrades de Sant Vicenç cap a Muro. És de les entrades de Poble més lletges que he vist. Vull dir, és que tu entres i te fa ganes fer així, marxa enrere i torna. L'entrada, sí. La veritat, l'entrada, per un pot la Pobla, perquè ja tots els carrers són iguals. Exacte. I per un pot la Pobla. Perquè és el poble nou, si vas per Casc Antí, cap a la Riba més guapo, però és veritat que l'entrada de Sant Vicenç és ben Hi ha molt de Seats Ibiza i Seat León, per allà. Claro, marca Espanya. I d'això, bueno, com a mínim poden concloure que com a mínim Muro té platja. A la Pobla en això no arriba. Això és un guany que teniu, també. Com Múrcia? Exacte, com Múrcia. Bueno, s'han carregat el Mar Menor, no? No feia mai. I de res? Bueno, ja podem acabar, no, Mateu? Bé, ja per concloure un poc, en Esther i Toni i a Jan Adam, les teniu cada divendres a quina hora? Divendres? 11 menys quart. Sortim per la tele també. O sigui, ràdio, però com que no hi ha molt de pressupost TV3, de 9 a 11 de matins surt el que fan a la ràdio per la tele. Ostres, ha vist. Quan no ha litats acòstics, surt per la ràdio. Surt la tele per la ràdio. Dones enterrades o semi-enterrades. Bé, i això, moltes gràcies per venir. També posem el contacte a baix, el seu Instagram a baix, també, us de seguir ja anem. I, bueno, like i subscriure-us, i si voleu comentar alguna cosa, Esther i Toni, abans de tancar. Res, que estic molt content que m'ho hagueu convidat. Soni qualsevol. I heu estat bons lots en Esther ficant-vos en ja i deixant de banda que sigui jo mateix. No, és que a Palma li donat molta canya durant molt de temps. Però ho portat bé, doncs sí, gràcies. Si no m'hagués volgut tornar. Esther. Digues, Esther. En el Mamita Marrakech jo no he anat mai, jo. Hòsties. Si vos serveix de res. Tu en quin institut anaves, Esther? Digue-ho. Madre Alberta. Sant Cayetano. De quin anyet, tu? 2000. Perquè el meu cor hi va anar, és petit i és gran. A veure. Així que... El 2000 devies conèixer del 2000. No, això és molt tard. Bé, ja això, que ens vam enrotllant. Moltes gràcies a tots, això ha estat Casa Oral, like i subscriure-us, i fins la pròxima. Adéu, tatas. Adéu, tata!